Al matí de la Diada de Pasqua a Florida sortiran pels carrers de moltes poblacions d'Osona grups de caramellaires per cantar les seves cançons que servien als seus orígens per anunciar la resurrecció de Crist i la fi de la Quaresma. De les diferents cantades de caramelles de la comarca, una de les més emblemàtiques és la de Sant Julià de Vilatorta, amb més de 400 anys d'història al darrere. Estan documentades del 1590, fet que els dona un tret distintiu i peculiar. Els caramellaires del Roser, vestits amb capa negra, barret de copal i llaç català al coll, tornaran a recórrer els carrers del poble per acabar cantant a la missa de 12. Serà el preàmbul de l'aplec caramellaire del cap de setmana següent. Altres municipis osonencs que mantenen les cantades de caramelles són Santa Eulàlia, que fa 38 anys que les va recuperar, Sant Vicenç de Torelló, Prats de Lluçanès, Centelles o Gurb. A Vic, la Coral Xicalla ja porta 25 anys cantant caramelles i corrandes sota el balcó de l'Ajuntament, diumenge sant al migdia. Ara, Vic, estem al dia. Ja tenim un imputat investigat. El nostre amic Joan Coma. Un dròpol a cap girat. D'altra banda, Santa Maria de Besora es convertirà aquest divendres en un poble de l'edat mitjana. Serà amb la 14a edició del seu consolidat mercat medieval, que comptarà amb una 80ena de parades, a més de diverses activitats lúdiques per amenitzar la jornada. Una de les novetats d'aquesta edició serà la recreació d'una cuina i d'un dormitori típics de pagès, i també el mostreig d'un hort amb les plantes que hi podia haver. Totes les demostracions es faran a la zona del poliesportiu, mentre que les parades s'instal·laran a l'entorn de la zona del parc.